El millor amic del Bip. Bip! El meu cotxe preferit! Què és això? Un diploma al millor amic? Et penses que amb això ho arreglaràs? Bip, bip. I tant que sí! Ostres, un diploma de millor amic! És el millor regal que em fan des del cotxe teledirigit! Bip. I què vols que fem? Juguem alguna cosa? Millor amic? Va, Bip! Estàs a punt? Bip! Que xulo, m'ho ensenyeu a fer? Ah, m'encantaria, però no podem. És una salutació especial de millors amics. Millor amic, vols que anem a jugar a superherois? Bip, bip. El Marc i el Bip, millors amics. I jugant a superherois? Això no pot quedar així. Bip, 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 bip. Bip, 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 bip. Ja! Mira, Marc, una mosca. Bip, t'he portat una cosa que t'agradarà. Només el teu millor amic pot saber quines flors t'agraden, oi, Bip? Bip, bip, bip. Si som els millors amics, potser ho hauries de demostrar amb un... no ho sé, amb un diploma? Sí! Ja tinc el diploma! Què? Recuperaré aquest diploma. Ei, es pot saber què feu? L'espavilat del Nil m'ha pres el títol de millor amic del Bip. És que resulta que el seu millor amic sóc jo. Aquí ho diu ben clar. Us heu de posar així per un diploma? Escolteu, nosaltres no som més amics perquè ho digui un tros de paper. Els amics de debò no signen contractes, perquè els amics de debò no necessiten condicions. L'amistat no té lletra petita. Un contracte es pot estripar, però l'amistat de veritat és per sempre. Bip. Ah, no cal, però gràcies, Bip. Això és... Mireu, el tinc jo! El diploma, tinc el diploma! M'encanten els diplomes! Hola, Marc! Hola, Nil. Què us passa? El Bip, com que sóc el seu millor amic, m'ha donat un diploma, però després me l'ha pres i l'ha començat a regalar qualsevol, fins i tot a la Mia. Què? La Mia és la millor amiga del Bip? Això sí que no. Si hi ha una millor amiga d'algú, sóc jo. Vull aquest diploma. Hola, Bip! Deixa, Bip, segur que vols que la Mia sigui la teva millor amiga? Ja saps tot el que diu de tu? Bip, bip. Diu que et fan molta pudor els peus, que una vegada te'ls va olorar i li van plorar els ulls de la pudor. Això és mentida, Helena. Oi que no te la creus, Bip? Quina pudor! Quin fàstic! Tinc el diploma, sóc la teva millor amiga, Bip. No sé si això és bo o dolent, però he guanyat!
xaval, si ets el meu millor amic, em netejaràs les sabates, no? Au, va, Bip, dona'm això. Tothom sap que el teu millor amic sóc jo. Això era abans. El diploma me'l va donar primer a mi. No sigueu criatures. Dona'm això, Marc. No em fas por! Super Nilòmata! No m'estireu els cabells! He estat 2 hores pentinant-me! És meu! No, és meu! Ui! Aguanta'm això un moment, sisplau. Bip.